Vinga. Segon dia sense megafonia ni monitors en estacions de Rodalies al nucli de Barcelona. Sí. Per una incidència tècnica, ni els altaveus ni les pantalles amb els horaris dels trens han funcionat durant el matí. A veure, jo trobo bé que no avisin de res i que tot sigui més encara una sorpresa més completa, sí o no? Home, jo que l'agafo cada dia. Sí o no? Perquè... Però és que ja ho és que és igual, no ve d'aquí, que s'ho estalviïn. No, però espera't, deixa'm matitzar, perquè si veus quan surt o quan arriba el teu tren, vols dir que encara no et fots de més mala llet? O sigui... Potser sí. O sigui, el tren ha arribat mai, o ha sortit mai a l'hora que esperaves? No, mai a la vida. No m'ha passat mai a mi, això. Doncs ja està. Mai. O sigui, per la pantalla sempre t'emportes una sorpresa i la qualitat de la megafonia o no s'entén res o et transporta a l'invent del gramòfor, És allò de... Què passa aquí? Passa una cosa, que la megafonia se sent, però ressona tant per tota l'estació que només se sent reverberació i eco, i aleshores no s'entén res absolutament. Perquè arquitectura encara no ha arribat això de que el so ressona si no es posa a cau d'orella, saps què vull dir, de les persones. Tu saps si al Japó el tren bala, si arriba 3 nanosegons tard, a part del cap d'estació s'ha de fer el harakiri, ho saps això, no? Doncs, sí, el so de megafonia també sembla el d'una tòmbola de la festa major de Porto Urraco als anys 50, és que clar, és que... No he estat al Japó, però segur que no, Quim, ja t'ho dic ara. I però no parlem dels aeroports, hi ha molts aeroports d'aquests de països de cuyo nombre no quiero acordarme, que només s'entenen, que només deuen entendre el missatge a les aranyes del sostre, que els queden els altaveus a prop, no? Exactament. O sigui, jo em sembla que ni el desganat que ho locuta ho entén, perquè... Sí. Exacte, sí, no s'entén res, mai. I els avions igual, a vegades penso que si tot va fi com l'àudio del pilot, estem ben arreglats. Estem arreglats, foti ganes, no?